Sí, de moment molt satisfets, no?, d'aquestes 24-48 hores primeres de l'ES Dansa. Els tallers ES Dansa i el petit ES Dansa estan funcionant molt bé. La primera nit ahir també, amb el canvi d'ubicació, no?, de la carpa ES Dansa al recinte ES Dansa, pues, va anar fantàstic. Va ser una de les nits que hi ha hagut més gent dels darrers anys de les nits de l'ES Dansa. Hem tancat ja les inscripcions al petit ES Dansa perquè hem arribat a les 600 inscripcions i ja no podem donar cabuda a més nens al petit. I pel que fa a les inscripcions als tallers per adults, estem sobre les 30 i alguna cosa, que l'any passat també van ser les que vam tenir, i encara ens queden 3 dies per endavant, o sigui que suposo que fregarem l'entorn de les 40 persones quan han participat en els tallers. Veurem, no? També tenim molts condicionants, no?, de com ens comporta la meteorologia, de com funciona tot. De moment, per l'arrencada que hi ha hagut de l'ES Dansa, fa preveure, doncs, que en totes les activitats hi hagi molt públic, no?, però haurem d'estar una mica també a l'expectativa de com va el temps, de com, bueno, de com anem passant els dies i com acaba la setmana. Els tallers també estan les places acabades? No, encara no. Pels tallers per nens sí que ja tanquem les inscripcions, però per lo que són tallers per adults, encara la gent que vulgui encara es pot anar inscrivint per participar en els tallers que queden. Es la primera vez que venimos al festival de ES Dansa. Estamos muy complacidos de poder haber iniciado, creo que muy bien, con un buen recibimiento del público. Hemos dado inicio con un masterclass o un taller de danzas, como quieran llamarlo. Hemos comenzado con los ritmos afroperuanos. El Perú tiene una diversidad cultural increíble. Está marcado por 3 regiones puntualmente: de la costa, la sierra y la selva. Tienen una, algún público tiene una concepción del Perú andino, pero Halmay trabaja las 3 regiones del Perú, todas las danzas de la costa, de la sierra y de la selva, y hemos querido mostrar un poco la influencia africana en nuestra cultura con este primer taller de danzas que se llama Ritmos Negros del Perú, Festejo. Es una danza festiva. Y esta noche pues haremos una animación donde tocaremos diferentes ritmos del Perú, de diferentes regiones, propiamente como carnavales, propiamente como Santiago, que son comparsas de baile, para involucrar al público en, digamos, imaginariamente un poco en lo que es nuestro país, que es un país que no solamente canta, baila, sino también encanta. Aprovecho para invitar a descubrir el Perú. Tenemos a Machu Picchu como una de las maravillas de la era contemporánea y pues ahora con Halmay vamos a mostrar a un Perú actual, moderno, basado en lo tradicional. Sí, Halmay tiene 15 años, hemos visitado unos 30 países en los 15 años. Esta es nuestra gira número 18, hemos venido varias veces a Cataluña, pero a esta región de Gerona es la primera vez. Estamos culminando nuestra gira de 2 meses aquí en este festival. Nos sentimos muy a gusto, vemos la modernidad de los equipos, la logística es lo que todo danzarín desearía o todo músico desearía para poner una puesta en escena como debe ser. Hemos observado anoche la presentación de un grupo y pues las luces, la estructura, todo nos ha fascinado y creemos que solamente necesitamos bailar para que, digamos, el público se adentre en las costumbres del Perú, ¿no? Son ustedes muy divertidos, muy diversos, de diferents països, que s'aprèn molt, es diverteix molt, se sua molt també, però és això, ens ho passem molt bé i sobretot aprenem molt. Quan te vas inscriure és el que pensaves que faries? Els matins són més tradicionals, danses tradicionals d'aquí a Catalunya, no m'ho pensava que es farien tant, però ja està bé, m'agrada. I a la tarda, doncs això, danses diferents països que estan molt bé, molt divertides. Sí. Ahir a la nit va estar molt divertit amb els de Suazilàndia, crec que eren, i els de Xile, que ens van fer ballar tots una mica. I avui, doncs, esperem que ens agradi també, que segur que ens ho passarem molt bé, i ens hem fet una petita mostra els de Perú,
i segur que ens encantarà. Estan molt bé, jo és el segon any que vinc i bueno, són molt lúdics, estan molt bé per conèixer una mica el folclore d'aquí i també d'arreu del món. I també es fan amics? Sí, home, coneixes gent d'altres llocs que tenen una mica també la dèria aquesta de ballar i, bueno, i gent també de lluny, gent d'arreu del món que ve amb els grups que ens ensenyen i que fan la mostra, les mostres al vespre. 100% recomanable? Sí, i tant que sí, i tant, a més aquí, aquí a la Garrotxa també, o sigui l'entorn i tot també és molt maco, també acompanya molt. La meva experiència del festival va començar uns anys enrere, només podia venir els caps de setmana i veia doncs, la part d'espectacle. Des de que hem començat a fer tallers m'ha interessat molt perquè jo el que estava més acostumat era els tallers de ball folk que es fan arreu de Catalunya o fins i tot a fora i justament el que no coneixia o no havia fet són tallers ben bé més d'aquesta branca, més d'esbart o de grups organitzats. És a dir, els tallers que jo feia era de, doncs, un grup de gent, buscàvem un mestre doncs, que sabés unes danses, fossin o no coreografiades i les ballàvem, o sigui, apreníem uns passos i aquests passos ens servien doncs, per fer balls de plaça, pràcticament, o sigui, no per fer cap espectacle. I aquest any és el primer any que vinc a les danses ja a fer tallers i ho trobo molt interessant, sobretot perquè és variadíssim, és a dir, trobes danses d'aquí, danses de països en els quals, si no fos d'aquesta manera, dubto molt que els hagués pogut aprendre. Penso que és una proposta molt interessant, no només pel fet d'aprendre a ballar aquests balls, sinó per la relació que estableix entre la gent que li agrada això i fins i tot per l'empatia que s'estableix amb les altres cultures.